Hola de tornada! Doncs ara aprendrem una dita, i la dita fa així. A l'estiu la formiga fa el seu niu. A l'estiu la formiga fa el seu niu. Oi que és divertida? Que la formigueta, després d'estar dormint tot l'hivern i gairebé tota la primavera, es desperta cap al mes de maig, cap als finals de maig, i al principi de juny comença a construir el seu niu. Sí? No sé si heu vist alguna vegada, jo crec que sí. Quan aneu passejant pel camp o pel bosc, veieu unes muntanyetes petites o de vegades grans i de vegades molt grans, plenes de formiguetes i termites, sí? Doncs això, al principi de l'estiu és quan comencen a treballar molt, les formiguetes tenen molta activitat i construeixen els seus nius. Doncs això, a l'estiu la formiga fa el seu niu. Obrim bé les boques, intentem articular molt bé, pronunciar cada paraula molt bé. Vale? Repetim unes quantes vegades la dita i després la piquem de mans. Endavant. A l'estiu la formiga fa el seu niu. Molt bé, ho esteu fent genial. Tots junts, vinga, unes quantes vegades més. Junts amb mi. A l'estiu la formiga fa el seu niu. Molt bé, un cop més. A l'estiu la formiga fa el seu niu. Molt bé, una vegada més i piquem de mans. A l'estiu la formiga fa el seu niu. Genial, ara picarem de mans. Us ensenyo com picarem. Primer ho faig jo i després m'acompanyareu, d'acord? A l'estiu la formiga fa el seu niu. I tenim ta, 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 ta. Molt bé. Un cop més faig jo sol i després vosaltres amb mi. A l'estiu la formiga fa el seu niu. Molt bé, jo crec que ja estareu preparats per fer-ho amb mi. Endavant. I a l'estiu la formiga fa el seu niu. Un cop més. I a l'estiu la formiga fa el seu niu. Una mica més lent, tots junts. Us està sortint molt bé. Endavant. A l'estiu la formiga fa el seu niu. A l'estiu la formiga fa el seu niu. Ho esteu fent molt bé. Us felicito. Ens veiem en altre joc. Fins ara!